Avui al vespre aquí ens trobem amb un acte per donar suport a la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. Aquest acte de suport a Carme Forcadell és un acte que s'ha consensuat amb molts partits de Vilassar de Mar, juntament amb l'Assemblea. Originàriament sabeu que va ser convocat per l'AMI, Òmnium i l'Assemblea. Aquí a Vilassar de Mar hem arribat a un consens important i tot seguit llegirem el manifest. El manifest també ha sigut per consens amb els partits polítics, us el llegiré jo, que sóc la coordinadora de l'Assemblea de Vilassar de Mar. Gràcies. Sortim de nou al carrer per expressar la nostra ferma voluntat i l'insubornable compromís en la defensa de les institucions i dels principis democràtics que la sostenen. Actuem amb el convenciment de la validesa del principi recollit a la Declaració de Sobirania i del dret a decidir del poble de Catalunya aprovat pel Parlament el 23 de gener del 2013. Quan proclama que el poble de Catalunya té, per raons de legitimitat democràtica, el caràcter de subjecte polític i sobirà. Denunciem la incapacitat i la manca de voluntat del govern espanyol per resoldre democràticament un problema polític i la judicialització de la política ha empobrit i malmès irremeiablement algun dels fonaments del sistema democràtic. Expressem el nostre suport a tots els càrrecs electes i institucionals que estan amenaçats per la Fiscalia General i per l'Advocacia de l'Estat, amb més de 400 expedients judicials, per haver exercit legítimament les funcions de representació del poble que les urnes els van conferir. Utilitzar els tribunals per impedir el debat polític al Parlament i criminalitzar els representants del poble que, exercint la voluntat rebuda a les urnes, faciliten aquest debat és impropi d'un sistema democràtic. Atempta contra el pluralisme polític i, en conseqüència, esdevé inacceptable per qualsevol demòcrata. Els que no han guanyat a les urnes el suport de la majoria no poden imposar el silenci de les nostres institucions amb amenaces d'inhabilitació contra els càrrecs electes i institucionals. Les pressions per limitar l'acció dels nostres representants són també l'intent de silenciar tot un poble. Per això considerem que si la presidenta Forcadell acaba sent jutjada, amb ella s'estarà jutjant tot un poble. Com a demòcrates, exigim als governants de l'Estat espanyol que deixin de comprometre els tribunals en una tasca que, en democràcia, els hi és impròpia. Els instem a abandonar per sempre més la judicialització de la vida política. Els convidem a respectar i a participar en el debat que es deriva de la voluntat del poble de Catalunya i expressada en reiterades ocasions, legítimament i democràticament, tant als carrers com a les urnes. Manifestem la convicció que el referèndum és la solució de més alt consens en els sistemes democràtics avançats per acordar les grans decisions de futur. El diàleg ha estat sempre la nostra bandera i ara no l'abandonarem. Davant dels qui avui gesticulen amb el diàleg però mantenen la judicialització com a única concreció de la seva acció política, nosaltres, els demòcrates, creiem en el diàleg d'acord amb les majories que neixen de les urnes i que configuren, donen sentit i legitimen el Parlament i els plens municipals. Ens comprometem a defensar amb coratge la democràcia, les nostres institucions i els nostres representants. I no defallirem en aquesta defensa.
no a la judicialització de la política, i sí a la defensa de la democràcia, de les institucions i dels representants legítims del nostre poble. Tots amb Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya. Per acabar, podríem cantar els segadors. Sí? Hi ha algú que tingui bona veu? Josep Maria. Una triomfant sols de la terra. Oh.